Ha arribat l'hora de presentar-vos el pregoner d'enguany. Us demano un poquet de silenci, per favor. Sebastià Riera Popoví Mossaquiat Randa, servidor de Déu i de vostè, així com se solia presentar els que ja el coneixeu. Malgrat no viure dins els límits de lo que se considera la parròquia i el barri, sempre s'hi ha sentit molt vinculat. Començà l'esplai abans dels 9 anys d'edat, que era la que solia començar llavors, i en cada és. Ha ballat els indis, s'ha dedicat i en ve de casta en el teatre i ha incorporat aquestes disciplines teatrals als conjunts de l'esplai. Ha estat director d'un campament i és membre del GEDEM i de l'Escola de l'Esplai Institut de Formació Ramon Serra. Ha col·laborat amb els Boquerons, ocupant-se, junt amb altres, molts anys de la Casa del Dimoni. Té un caràcter molt extrovertit i és molt bromista. Tenim un parell d'anècdotes seves, com per exemple, no passava cap dia dels innocents que no cridàs a la mala hora de la nit per intentar contractar un submarí. També li agradava fer cridades perdudes en plena nit a tothom. Si hi havia una excursió o sortida, acabava amb un trenc, una llengua ombuda o qualsevol altra escabinxada. Li agrada disfressar-se per qualsevol motiu. Darreries, campaments, gimcanes, festes de Crit Rei o perquè li venia bé. Amb això crec que ja el coneixem i així voteix amb ell, amb en Sebastià Riera Popoví. Moltes gràcies. Això ja cridava bastantes de vespre no es vera. Bon vespre a tothom. Com han dit, bé, hola a tots i totes, som en Sebastià Riera Popoví Mossaquiat Randa, de Civil de Déu, vostè m'ho pot ser mirar així. Pot ser que m'acordeu d'altres històries com Reia Puceta, la Lotja d'Espís i moltes coses més. Però bé, avui hem vingut aquí a fer un poc d'espregó, ja no he començat, com estic aquí introduït un poc. Però sí que vos demanaria un fort aplaudiment per l'Antoni Abassi, que està a punt de pujar i avui m'ajudarà. Més. I també, no sé com ho tenen els nostres tècnics, però també m'ha sentit Tibiel, un fort aplaudiment per ells dos. Au venga. Senyores, senyors, amics i amigues, ciutadans, ciutadanes i espoers i espoeres. Abans de començar aquest pregó, vos demanaria que per favor desconnectéssiu els telèfons mòbils i les alarmes de rellotges. També vos recordant que podeu fer fotos en flash durant aquest pregó. Moltes gràcies. Mamballetes. Benvinguts a tots a l'encetada de festes de la barriada de Crit Rei. Unes festes ben peculiars, amb cultura, diversió, tant pels petits com pels grans. Balls, cançons i danses, els indis acompanyats dels dracs, bon menjar, bunyols, festes per ajuntar tota la família, exposicions, espectacles, concerts, ballades de germanor, una camillada per disfrutar fora passar fred, xocolatades, misses extraordinàries, homenatges i moltes coses més. Resumint, són unes festes que marquen personalitat i que tenen la virtut de fer poble dins la ciutat de Manacor, on 3 entitats s'ajunten per fer una feinada i superar-se cada any més. L'Associació de Veïnat de Tramuntana, la parròquia i també el Club d'Esplai de Crit Rei. Gràcies, Margarida.
Bé, ara també ho han explicat molt bé, no? M'han presentat bastant bé, però m'agradaria fer un poc més d'èmfasis aquí. Ara que ja hem fet una breu introducció de per què són tots aquí, m'agradaria explicar un poc com és que jo som aquí dalt. Tot va començar fa molt i molt de temps, ara deu fer 27 anys i una setmana, quan ma mare estava a la cuina de Manacor i va començar a empènyer i empènyer. Bé, millor que ho resum aquí un poc. Ara deu fer d'haver 2 mesos i mig que en Miquel, l'electricista, va pillar un bot a la papereria on faig feina. Jo feia fotocopis i despatxava la gent, i li va tocar el tornell, i en Miquel, que és un client habitual, me va dir: si tens un moment, m'agradaria xerrar amb tu. Jo vaig quedar un poc estorat, però en aquell moment m'anava bé, i van sortir de fora, i me diu: mira, nosaltres estem començant a tancar un poc la programació de les festes, i la veritat és que mos falta el pregoner. I discutint, hem pensat en tu. Jo l'escoltava atentament, però crec que me passaven 1000 coses pel cap. En Miquel, en fora massajar, m'ha dit: mira, pensa tu, i si te va bé dissabte em diu coses. La veritat és que vaig començar a pensar i pensar. I supos que el fet que me demanin per fer el pregó és perquè els veïnats i veïnades i la gent que cada dia fa un pot a la barriada m'aprecia i creuen en la feina que feim i hem fet els monitors i monitores dissabte rere dissabte durant 32 anys consecutius d'esplai. Una de les coses que em va fer més gràcia quan m'han demanar per fer el pregó és que jo no he vist directament a la barriada de Virrei, sinó que he vist a baix del cos. Per tant, estic empatronat una altra barriada. Per sumar les hores, dies, mesos, anys que he passat aquí, li podrien donar la raó a ma mare quan me diu: passes més hores a Virrei que aquí nostra. Aquesta barriada m'ha adoptat i sempre m'hi he sentit molt a gust. És aquí on he crescut jugant amb els meus millors amics, on he tingut els meus primers amors, on he passat molts i bons moments, disfrutant, vivint moltíssimes aventures, tant com a nin com a monitor, que m'han fet créixer com a persona. Però quan anava pensant en anècdotes, llocs, olors, renous, persones de Virrei, vaig descobrir que la meva relació amb la barriada és col·lateral, ja que sempre s'havia lligat a través d'una paraula, la paraula esplai. Però bé, quan me van demanar per fer el pregó ja devien saber que la meva visió seria poc objectiva. Vaig començar a anar a l'esplai just quan tenia 3 anys. Acompanyava les meves germanes grans al campament d'estiu de l'Hospitalet. Passats uns anys, ja un poc més grandet, després de la primera comunió, un dels meus amics i veïnat d'aquí de la barriada, en Salvador Miralles, me va convidar a apuntar-me. Aquest any coincidia amb l'aniversari dels 15 anys d'esplai. 15 anys, 15 anys... Record que anàvem a cantar lluny la nostra cançó del grup d'esplai de Mallorca i jo estava a primera fila fent unes bones cantants. El que m'ha cridat més l'atenció era que cada dissabte, just en acabar l'esplai, compareixia en direcció prohibida un home major en bicicleta. Tenia poc cabell, duia sotana i ulleres gruixades i boina negra. I sap quin era de simpàtic? Just a la sortida de la sagristia ens remolinaven tots els al·lots per aconseguir caramels i un paperet que posava 10 punts, que acumulaven fins a final de curs i després sempre repillaven qualque coseta, una rondalla, pintures... I qui no ha participat qualque vegada en el concurs de Baudin, que sempre organitzava, o l'aval de les seves pintures d'aquest estil tan propi? Don Llorenç, una persona que sempre ha estat per la barriada, per la parròquia i per l'esplai. Aquests darrers anys ha rebut molt d'homenatges, però no basten per agrair-li tota la feina que ha fet per Sant Roig i per Manacor. I doncs sí, just començar el curs d'esplai, na Margavida Socieres, ja me va venir a cercar per si volia ballar la dansa dels indis, una dansa coneguda fora de les illes. Una dansa que ja ballava el meu tio quan era petit, a la plaça de Torres de Palma. Una dansa que lamentablement es va perdre, però ja deu fer 26 anys que es va tornar a recuperar i ara té més força que mai. Quan jo ballava, no en tenia ni idea del que representava ni que tingués tanta importància. Del que sí que me'n record és de les enfadades de na Margavida, quan mos despistaven i s'embullava la tronyella. I sobretot de les guilletes rissades i llapolles que mos repartien els veïnats. De guilletes encara n'hi ha qualcuna. I una cosa que sempre m'ha agradat molt des de petit són els 2 drets que els acompanyen, que qualque any han estat 3. Des que surten ja s'han hagut de restaurar un parell de vegades. La darrera van patir un gran canvi amb motiu dels 30 anys d'esplai.
Gràcies a molts de voluntaris de diferents generacions se'ls apedaçaren i pintaren, i també un vestit nou, gràcies a modistes i cosidores excepcionals. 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 Així com anava passant el temps, m'anava integrant cada vegada més dins la barriada, a través de pamboliades, festes, gincanes. Però en fer els 15 anys, molts dels nostres monitors, per motius personals, varen haver de partir de l'espai i mos trobàrem en un estat que actualment tothom defineix com... crisis. Ens vàrem acollonar quan sentíem rumors que l'espai tancaria, però el grup de joves que érem vàrem agafar coratge i mos posàrem a fer de monitors, només en 15 anyets, cosa que va fer que molts de pares no confiessin en nosaltres, ja que érem un poc coronats. Aquí teniu una diapositiva que, si vols bé, hi ha més o menys els monitors que érem en aquell temps, que van pujar. Però si vols fixeu, hi ha un jovenello molt guapo, així, fora barba, que és l'actual capellà de Cris Rei. Com podeu comprovar, estava molt més guapo fora barba. Bones, en Xisco. Xisco, menys si t'afaites, que estava més guapo. Quan pujàrem a monitors, l'espai va passar a tenir una seixantena d'infants a tenir-ne 25. Des d'aquí vull donar les gràcies a tots els pares que confiaren en nosaltres i no es desllitjaren de l'espai en aquell moment. Nosaltres no ho vàrem fer tan malament, perquè molts d'aquests 25 que quedaren actualment són monitors i fins i tot directors. Una persona que m'ha marcat realment, que avui no ha pogut seguir perquè fa poc la van operar, però que m'ha donat l'enhorabona i m'ha desitjat molta sort, és Don Jeroni, que va ser un dels primers a qui vaig dir que havia de fer aquest pregó. Un home que ha estat 20 anys lluitant per fer de la barriada una família, en qui sempre m'he sentit molt acompanyat i he rebut suport i l'ajuda necessària en cada moment. Per aquests i molts d'altres motius, el feren padrí jove de l'espai, i és que encara que la seva partida fos crua i dura, la distància no ha estat un problema, ja que ha seguit lluitant per nosaltres, fent publicacions al 100% i reivindicant els valors i la importància de l'espai, sempre detallista i atent, rellevant-nos escrits i records a cada campament. Per nosaltres el temps anava passant i començàrem a aprendre a fer monitors. No va ser una tasca fàcil, però ens ho passàvem molt bé. Però una de les activitats que vàrem agafar amb més força i ganes va ser el folleró. Una activitat sempre coneguda a nivell de tot Manacor, on ningú no pot acabar la ronda sense passar a veure el folleró de Cris Rei. Els nostres follerots sempre han reflectit l'esperit crític i reivindicatiu, preocupats per temes de país, poble, com el tren, obertura de camins públics, urbanisme, ecologia, identitat de barris i parròquies, en són exemples clars. El folleró ens va servir també per reclamar l'acampada del Puig de Benet. Aquest any, moltíssims de manacorins i manacorines se sumaren a nosaltres, demanant, amb un final feliç, perquè van aconseguir anar al campament, gràcies que tothom va posar el seu granet d'arena i així van realitzar un campament inolvidable. També se me'n donava enhorabona quan ho van trobar necessari, fent homenatges als indis, o també del Lloran Bonnins, i fins i tot els 25 anys d'esplai. Però un dels temes que em va fer més mal a l'hora de fer el folleró ha estat el canvi d'ubicació amb la restauració del molí d'en Fredet. Abans era un molí ple de vida, on hi celebraven festes de Cris Rei, sopars, pamboliades, bunyols, jocs, gincanes, tòmboles, tirades de tortades, ball de bot, actuacions de malabars, que per cert jo n'he fetes moltes, un lloc on venia tothom a torrar i feien robana per començar a gosar. I ara pareix que està desèrtic. No és que no m'agradi aquell lloc, però el molí per nosaltres era molt especial. I les regatejades que fèiem amb en Miquel el Mistero, el Sàlcia, per fer folleró mig metre més a prop del molí o mig metre més a prop de la seva. I després de discutir una bona estona, quan ja estava llevat sempre venia i me deia: Toni! Ai no, que Toni és ton pare! Tu, Sebastià! Escolta, enguany farem primers! Qui sempre estarem immensament agraït és a les veïnades, que tot i haver aguantat a renovar i porqueria que feien muntant el folleró, ja de bon dematí, quan no han dormit ni una hora en tot el vespre, baixen amb un tros d'encimada per cada un i una tassa ben calenteta de xocolata. Vos estimam. Gràcies.
I xerrant de veïnades, m'agradaria molt recordar una persona a qui tenc una gran estima i que fa ben poc mos ha deixat, Madó Pallarenja. Em la veu ben clara quan cantava i llegia a la trona. Sempre recordaré quan era petit i me feia cremades o agafava qualque insolació. Mon mare me deia, ara cridarem a la Pallarenja i que te curi. I miraculosament sempre em fugies mal. Ara fa 2 anys, Xivaspoi va celebrar el seu 30 aniversari amb un calendari ple d'activitats extraordinàries. Crec que és d'agrair la participació de tots els veïnats i les veïnades a l'hora de fer-nos arribar per l'exposició als 30 anys moltes de fotos o de venir a participar en el sopar multitudinari. Aquests van ser moments històrics i especials que es feren possible gràcies a la col·laboració de diferents generacions de monitors que posaren dins del fons els seus ingredients, experiències, anècdotes, records, per fer un pastís d'aniversari que recordarem tota la vida. Moltes gràcies. Just d'entrar dins del barri de Carrell es respira ambient de poble. El fet de tenir una distribució de carrers estrets i curts amb les cases baixes es comuniquen fàcilment. Carrell és un barri de gent devota, amant de les tradicions, amb gran esperit de comunitat i de poble, on quasi tothom se coneix per nom i conserva valors de germanor. La bona relació entre l'Associació de Veïnat de Tramuntana i la parròquia es nota la gran participació en els actes de veneració i festes, com matines, semblanys als senyorets, el ram anant a venir la Palma o les processons de Pasco amb la cofreria del Calvari, coneguda especialment pel seu espectacular pas vivent. És en aquest moment que es demostra el dia a dia, on tothom aporta el seu granet i fa que aquell res es converteixi en una gran família. Finalment, m'agradaria fer una reflexió damunt d'aquesta foto d'aquí, que és la convidada de festes d'enguany. Les cadenes onelles de Carrell. Unes cadenes que són des de temps immemorables, que mentre giraven han vist passar diferents generacions de persones que han estimat i fet feina per Carrell. Capellans, veïnats, monitors, unes cadenes que han passat per molts de moments bons i dolents, temporades, han rodat amb moltíssima de força i d'altres han estat tancades en pany i clau. Així tot, els que som aquí hi han pujat alguna vegada, quan eren petits, de més grandets, i d'altres que els agradaria tornar-hi a pujar però creuen que no estan en forma. Ara és un moment de canvi. I el fet que hagin confiat en mi per fer el pregó vol dir que Carrell creu en la gent jove i en la feina que fa. Moltes gràcies. I simplement dir-vos que teniu gent jove per molta estona, perquè ara mateix el Club d'Espai Carrell té un grup de 26 joves que es moren de llanes de ser de monitors i rodant força sense aturar com les cadenes i fer feina per la barriada i per Manacor. També m'agradaria donar les gràcies a les meves germanes, una per venir directament des de Nova Zelanda, aquí, just a posta per sentir el pregó, m'ho ha dit un parell de vegades, i l'altra per corregir-me les faltes del pregó i també tenir molta paciència en jo. I si vos fixeu també, bé, per aquí baix hi ha en Biel, que és el tècnic del muntatge fotogràfic, i també en Antoni aquí darrere en la flauta travessera. Ells dos són els que han acabat de posar el puntet en aquest pregó. Dos dels meus millors amics que vaig conèixer precisament en aquesta barriada. Un fort aplaudiment per ells dos que ho han fet superbé. I ara ja, per acabar, si encara n'hi ha qualcun que no ronxa, m'agradaria fer-vos un parell de gloses. S'anella t'has de passar per voltar en ses cadenes, ben en forma has d'estar, on aixecar forta venes, el veïnat de Tramuntana, sa parròquia i l'espai, tots tres fan una feinada per tenir festes com mai. Aquí dalt de l'escenari, acompanyat per dos dracs,
i en revoltat de veïnats jo puc dir que són del barri. El pregó s'ha allargat massa i és hora de llevar-lo. Espero no omplir la tassa, jo he disfrutat de fer-ho. Espero no omplir la tassa, jo he disfrutat de fer-ho. Bé, una monada bé, molt bé, que massa bé, que vinc allà. Lloc de bé. Gràcies. Ai, falta la frase més important de totes, que l'Antoni m'ho ha recordat un parell de vegades. Molts anys i que passeu unes bones festes!